si hem fet el document de 10 punts, fonamentalment és perquè el que en tot cas volem és aportar elements pel debat i perquè els propis partits polítics, coalicions en aquest cas, que es presenten a les eleccions, doncs puguin sàpiga quina és la posició que tenim els sindicats. Les propostes que en nom dels interessos que volem representar, que són els dels treballadors i les treballadores, posem sobre la taula. Primer, hem d'agrair a aquells que han volgut compartir aquesta estona amb nosaltres. No han estat totes les forces polítiques. Per tant, des d'aquest punt de vista, una valoració positiva que Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, hagi volgut reunir-se amb nosaltres per conèixer de primera mà quines són les nostres propostes i hagin assumit el compromís d'entomar-les, d'estudiar-les, de treballar-les, de defensar-les i d'impulsar-les com ens han explicat fins ara. Jo constatar que, evidentment, des del punt de vista nostre, des del punt de vista d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, una absoluta sintonia amb el decàleg de les propostes que se'ns ha plantejat. No és una sintonia formal, és una sintonia de contingut, d'orientació, de les coses que creiem nosaltres que cal fer per encarar la crisi de manera eficient i de manera justa. Sabeu que l'eix de la nostra proposta és fonamentalment un eix orientat a activar de manera important un gir amb les polítiques, un gir que ha de passar per ensorrar la vella economia i donar pas a una nova economia basada en qualitat de l'ocupació, basada en la importància que té la lluita contra la pobresa, basada en el canvi de model productiu, un model productiu que ha de ser eficient i sostenible, basada en el paper de les organitzacions socials, en aquest cas les organitzacions sindicals en el marc de la negociació col·lectiva, basada en l'estat del benestar, no només com una garantia de drets de ciutadania, sinó també com una gran palanca per l'activació econòmica, basada en la defensa del dret a l'habitatge i sobretot construïda sobre tres pilars: el paper de la inversió pública, una reforma fiscal important i la necessitat que funcioni el sistema financer. Creiem que amb aquesta proposta podem demostrar que hi ha una altra manera de fer l'ajust pressupostari, que hi ha una altra manera d'aplicar l'austeritat, que hi ha una manera d'aplicar l'austeritat que garanteix els drets de la majoria i no incorre en les retallades de la majoria, perquè aposta per retallar els privilegis de la minoria i perquè és una proposta d'austeritat que té racionalitat econòmica. Els hem plantejat aquí, hem volgut fer-ho aquí amb els companys de Comissions Obreres i UGT, perquè sabem de la seva lluita i de l'esforç que estan mantenint per oposar-se a les propostes de retallades del govern de la Generalitat en temes bàsics com són els de la prestació sanitària, els dels serveis socials, fins i tot en alguns àmbits com l'educatiu, que són tan claus per al futur del nostre país.